Vivim en una societat que s'ha tornat molt individualista i aleshores sí que hi ha persones, i jo fins i tot ho entenc, que prefereixen mirar cap a un altre cantó quan veuen situacions d'aquest tipus, de persones que estan passant per un moment difícil, i crec que això en realitat ho provoca la por a poder veure's ell en una situació similar. Penso que la por mai és bona i crec que cal enfrontar-ho amb realisme, però amb solidaritat. És important que ara tots donem un cop de mà a aquelles persones que s'han trobat o que es troben en situacions tan difícils. Francesc Pallà també ha viscut en primera persona els efectes de la crisi. Fa un any que treballa a Andròmines, però abans va passar 2 anys i mig a l'atur i durant un temps va quedar sense rebre cap mena de prestació. En circumstàncies similars es troben moltes famílies de Montcada i Reixac, motiu pel qual entitats com Andròmines, Càritas, l'Ajuntament i altres associacions locals s'han sumat a la Marató de la Pobresa. La gent que ha donat això ho ha donat d'acord, estic segur, per les converses. Entonces el balanç per mi és positiu, és un balanç de solidaritat, de respondre a una urgència i de continuar lluitant, això sí. El balanç ha de tenir un futur. Els aliments i diners recollits fins ara caldrà sumar les donacions que la població faci durant la Festa Major de Montcada que es viu aquest cap de setmana i durant la qual hi haurà 2 carpes instal·lades al carrer Major per a aquesta finalitat. Jo demanaria que tota la població de Montcada agafessin el referent tant d'Andròmines com de Càritas per tal d'apropar-se a nivell de portar la seva col·laboració, el seu granet de sorra, perquè arriba molta gent de Montcada.